All About Color, que en català es tradueix com Tot sobre els colors, és una exposició de l'artista Cristina Lucas que es troba aquí al Centre d'Art Santa Mònica des del 22 de setembre. És la 5a mostra del cicle d'exposicions Trets enmig del concert, que ens presenta el treball de 6 artistes diferents, entre ells Cristina Lucas, i que el que volen és generar una mirada crítica sobre la realitat. Ara mateix ens trobem Parlarem amb la Cèlia del Diego, que és la comissària d'aquesta exposició, que aquí millor que ella per explicar-nos què és el que pretén Cristina Lucas amb aquesta mostra, que es divideix en 4 peces diferents. Hola, bona tarda. Bona tarda. Explica'ns, doncs, què és el que pretén Cristina Lucas amb aquesta exposició? Bé, bàsicament, en aquesta exposició el que veiem és com la història i la cartografia, que tenen una pretensió d'objectivitat, es confronten a tota una sèrie de personatges que estan intentant apropiar-se i interpretar-la des de les seves cosmovisions respectives. Llavors, en aquest cas, per exemple, veiem en la primera peça que ens acompanya, que és Gestalt 5, veiem 5 directors d'orquestra com estan intentant interpretar, dirigir la mateixa sinfonia, que és la 5a sinfonia de Beethoven. I tot això sense so. Tot això sense so. Les pantalles estan sincronitzades. La sinfonia sona al nostre cap, perquè ens sonen molt bé, com a mínim, aquestes 4 primeres notes, no? El ta-ta-ta-chan, això ho tenim tots molt en la nostra memòria, amb la qual ells ens estan com interpretant a nosaltres, al cap i a la fi. I per què aquesta sinfonia? Perquè és la sinfonia... Tota la música de Beethoven, en el fons, està molt associada a la ideologia de la Revolució Francesa, però sobretot la 5a sinfonia. Llavors, ella el que vol és veure com 5 directors interpreten de maneres diferents una sinfonia que estava pensada per ser interpretada d'una manera determinada. Molt bé, i llavors aquesta és només una de les 4 peces, perquè la peça principal, ara anirem a veure, és una projecció que el que ens mostra és un mapa i van apareixent diferents colors. De què es tracta exactament aquesta segona peça, que és la central d'aquesta exposició? Bé, aquesta és la peça central de l'exposició, tant el mapa com la instal·lació sonora que l'acompanya. La peça es diu Pantone, menys 500 més 2007, i com diu el seu nom, el que fa és, des de l'any 500 abans de Crist fins a l'any 2007, que és quan ella va fer la peça, està intentant fer una visió diacrònica de la història. O sigui, el que veiem, estem acostumats a que la nostra història s'explica a través de les guerres i a través dels canvis de fronteres, i ell el que està fent precisament és marcar amb els colors, cada any és un segon, i marcar amb els colors aquests canvis en la història. I el paper del color, en aquest sentit, que és principal en aquesta peça i en la que veurem una miqueta més tard, també explica el títol de l'exposició, All About Color. Què significa exactament? Clar, aquest tot sobre el color ella l'ha escollit perquè el que li interessava era treballar aquest ús simbòlic que es fa del color precisament en els mapes i amb com aquest color el que fa és marcar aquestes fronteres i en l'ús del sistema de banderes precisament i com les persones ens identifiquem, no? Hi ha una identificació col·lectiva amb uns colors determinats, no? Aquesta, dèiem que és la instal·lació principal. Exacte, perquè aquí veiem tot d'altaveus, que, si no em recordo malament, són historiadors. Doncs, i quina relació té aquests altaveus amb la peça? Perquè estan connectats, com m'explicaves abans. Clar, el que dèiem és que és la instal·lació principal no tant perquè la peça sigui la projecció, que és una projecció de l'any 2007, que ja té una vida pròpia, sinó perquè precisament per aquesta exposició hem fet una crida a 8 historiadors que interpretin cadascun d'ells una de les zones del mapa i el que estem fent altra vegada, com veiem amb els directors del principi, és que estan apropiant-se, estan intentant explicar objectivament, però en el fons no és objectivament, perquè si intercanviéssim els historiadors entre ells, segur que la història que explicarien no seria el mateix, perquè cadascú posa l'accent en un lloc determinat, cadascú li semblen interessants unes coses determinades, amb la qual cosa cadascú està fent la seva narració d'aquest mapa, que és precisament objectiu, no? I ara al final arribem just a l'últim punt de l'exposició, que són diferents imatges sobre aficionats del futbol. Què representa això? Perquè quina relació té aquestes imatges amb tot el que acabem de veure fins ara, que així a simple vista sembla que no en tingui? De fet, aquesta peça es diu vexil·lologia. Vexil·lologia és la ciència que estudia les banderes i el que ella ha volgut aquí és fer un mapa, aquell típic mapa de banderes que veiem en els diccionaris, un mapa de banderes en el qual les banderes precisament són les apropiacions d'aquesta bandera que se'n fan cadascun d'aquests aficionats al futbol. Són els 212 equips que estan a la FIFA i el que ha volgut ella és precisament això, veure com aquestes banderes poden tenir una vida pròpia i com cadascú se n'apropia d'una manera determinada. I veiem que hi ha imatges en blanc enmig de tot de fotografies. Per què hi ha imatges en blanc?
precisament perquè ell va fer aquesta selecció que volia que fos futbolística, perquè volia fer-ne un estudi, una exploració més popular d'aquest sistema de banderes, i el que ha fet és buscar imatges trobades a internet. Llavors hi ha imatges que no les ha trobades, hi ha països que són prou petits o que no ha trobat, no són tan coneguts i no ha trobat la imatge, però no volia que deixessin d'estar en aquest mapa de banderes perquè sí que pertanyen a la FIFA. Doncs moltes gràcies, Cèlia. Nosaltres ja acabem aquí la connexió de BTV Directe. Ja ho sabeu, els visitants poden venir aquí al Centre d'Art Santa Mònica a visitar aquesta exposició de la Cristina Lucas, que estarà aquí fins al dia 8 de novembre.